l'obra de Toni aporta una riquesa distinta a la que podem gaudir ja en l'obra pictòrica que es mostra en este palau i mostra d'eixa diferència i d'eixa cultura inquieta de Toni la tenim en aquesta exposició que és El vol del gat. Ell té l'honor d'estrenar avui esta sala, que és un dels compromisos també del govern, invertir en cultura, invertir en conservació del patrimoni, i vam voler que fora ell i no altre qui tinguera aquest honor de ser la primera persona que penjara les seues obres ací a Cocentaina. És un plaer tornar a tindre't en casa. Esperem que aquesta relació siga molt permanent. Jo ja vos deixo amb altre artista que parlarà de Toni, i és el nostre artista contestant, Moisès Gil. I no res, espero que gaudiu molt d'aquesta exposició, que estarà ací fins al 31 de maig, i després ja anirem desvelant quines altres relacions establirem en Toni de cara a un futur no molt llunyà. I torno a repetir, Toni, benvingut a casa, és un plaer tornar a tindre't ací. Moltes gràcies i espero que disfruten moltíssim del vol del gat. Com podeu veure, és un projecte on es va gestar junt a Sol Picó, Toni Miró i Abel Prieto, i entre els tres, d'alguna manera, van germinar, o sigui, van ser el germe creatiu del resultat plàstic que podeu veure en aquests moments. Prioritza el que és la representació, però més que la representació, la intenció comunicativa d'este cos humà, del cos, pròpiament dit, en les més darreres propostes artístiques contemporànies. Vegem que és una aposta arriesgada, perquè, clar, sempre el cos humà ha estat denostat, denostat en les representacions contemporànies. Ací, Toni s'arriesga. O sigui, com és ell? Ell és un pintor compromès en el seu temps, compromès en la seva societat, és activista en la seva obra d'art, en les seues propostes. Sabem que no és sol és pintor, que a més és escriptor, fa escultura, és escultor, o sigui, fa un munt de coses. Treballa, com bé veiem, tot sobre projectes, que es planteja, convoia la gent, i en aquest grup de gent sempre sap elegir molt bé. Sol Picó, en aquest cas, és una gran ballarina, està en Barcelona, és Premi Nacional de Dansa, que no estem ante qualquiera, i a més podem veure-ho en l'anatomia del cos humà, en les postures estes que ens demostra, i que Toni ha sabut captar tan bé. Eixe és l'ull de l'artista, no és altra cosa. El saber mirar i el saber què és el que té que mirar i què és el que té que extraure d'allò que mira. De Toni, què dir? Si tots sabeu massa, la seva crítica social, el seu art compromès, solidari, és un artista del seu temps, on no podem obviar els seus compromisos des de la sèrie El Dòlar, Pinteu Pintura, totes les sèries que de tots és prou conegut. Està proper també un poc al pop, a l'art pop, però en les seues connotacions personals. O sigui, no és un pop a l'estil de Warhol o de Crònica o d'altres grups, sinó que té la seva impronta i té el seu segell particular. Els seus quadros, com veieu, són molt directes, tenen eixa plasticitat, eixa ternura, inclús del tractament del cos, i on podem gaudir d'esta Sol Picó que s'enrotlla ahí en la cosa esta dionisiaca de la representació pictòrica, de la pose. Sabem que ella és moviment,
així està parada, està frenada en el temps, perquè, clar, la pintura seria una altra cosa si fos en moviment, serien trossos de vídeo, tocats o tal. I aleshores, doncs, bueno, ahir pareix un esforç que s'ha fet per part d'ella i per part de Toni també un gran esforç, perquè estava comentant fa un moment que no sé quantes mils de fotos estan fetes per atraure a lo millor una instantània. Veieu, imagineu, penseu i sobretot reflexioneu. Aporteu la vostra idea, ja que així enriqueireu l'obra i enriqueireu el que és el concepte d'art contemporani. Gràcies.